Tinc 81 ja, Ja he rebut molt per no cantar. I doblegar-me amb aquesta colla de fills. Esperem que t'acompanyi bé. Gràcies. Molt bé. Molt bé. Ja pots cantar. Amb el teu? Ara. Ha de sortir al diari. Va, deixa-la anar. Tira-la. Gràcies, senyora, per haver vingut. Gràcies. Molt bé, escolta, t'he tirat. Vinga, adéu. Bueno, passa bé. Sent de gust, això, Que maco, això. Gràcies. Ja pots votar. Molt bé, Cuca! No perdis això que és molt important. Molt bé. Gràcies. Estirat. Superant perquè al final del dia siguem moltíssimes. Els